Jo som l'Helena Lalucat i soc, diguéssim, la que té la idea original d'aquest projecte, però el que faig és anar a cercar gent amb qui ja havia col·laborat i que ens coneixíem i volíem continuar treballant juntes i formam el col·lectiu Perfect Fatal Error, que és amb la Clàudia Mirambell, de direcció, la Carlota Grau, de dramatúrgia, Maria Tarrojo, d'il·luminació, encara que la compartiran el disseny amb Nana Boix, que estarà aquí en aquesta residència, i som aquestes dones que creem aquest col·lectiu. Vam començar amb la primera investigació aquest maig, que és quan estrenam, farà 2 anys que vam començar amb la primera investigació, que vam estar a Irlanda, Tipperary Dance Fest, és el festival, que va ser una residència que ens van donar a través d'EIMA, de l'Espai de Creació EIMA, aquí a Mallorca, on també vam estar de residència, i aquest passat setembre hem estat a la Visiva a Barcelona, també de residència. Totes elles, però, han sigut residències creatives i aquesta sí que és la primera residència tècnica que tenim. Ens servirà per poder, diguéssim, engranar tot el mecanisme que tenim a nivell físic, veure com interacciona amb el disseny d'il·luminació, perquè és un espectacle que volem treballar molt justament la interacció, el fet que sigui interactiu, des d'una part de direcció, des de la part d'il·luminació, des de la part del públic, i ara ens centrarem en la part d'il·luminació i direcció. Sí, hi ha com diferents estratègies. N'hi ha algunes que són estratègies d'improvisació des de part de l'intèrpret, i hi ha un que seria un primer grau de decisió, hi ha un altre grau de decisió que seria la directora, que també està improvisant. Tenim una estructura sobre la qual ella se regeix i sap quines instruccions ha de donar en cada moment, però ella pot jugar i interaccionar amb aquest moviment, i llavors hi hauria el següent nivell, que seria el públic. I a nivell aquest primer nivell, des de l'intèrpret, hi ha diferents mecanismes que estan practicant i utilitzant, i un d'ells, que m'apareix que és el que tu comentes, li deim second choice, que és qüestionar-te sempre quin és aquest primer moviment, quin és aquest primer impuls que ha de venir, deixar-lo passar i treballar amb el següent, que és una pràctica mental i física de no caure en patrons, de poder seguir sempre trobant diferents camins d'improvisació.